Tota la plantilla de Lea Roquetes i bona part dels seus familiars es van manifestar ahir per la vesprada pels carrers de Tortosa i Roquetes per rebutjar el tancament anunciat de la planta, que deixarà al carrer 518 treballadors. A partir de les 6 de la vesprada, els manifestants, la majoria d'ells vestits amb bata blava de l'empresa i una bossa vermella de treball a l'esquena, es van reunir a la plaça de l'Ajuntament Tortosí, sortint des d'allí la manifestació, amb nombroses pancartes que simbolitzaven l'enuig dels treballadors davant la situació creada. Qui pagarà les hipoteques o l'EAR vol deixar de fabricar cablejats i es vol dedicar a derruir famílies